Bon dia. En aquest vídeo, titulat Formació de mots a partir de verbs, el sufix -atge, coneixerem el procediment de formació de noms a partir del sufix -atge i els matisos que aporta al significat dels mots nous. Compararem els usos d'aquest sufix en català i en altres llengües i coneixerem alguns usos d'ús abusiu d'aquest sufix. L'índex del vídeo és el següent. Primer veurem els matisos afegits del sufix -atge, després compararem l'ús d'aquest sufix en altres llengües de l'entorn. Després veurem casos d'abús d'aquest sufix. I finalment, altres usos. Passem al primer punt. Matisos afegits del sufix -atge. Aquest sufix indica acció, però aportant-hi el matís d'operació tècnica. Així, bobinatge, calatge, calibratge, drenatge. I també s'usa per a indicar la tècnica amb què es du a terme un procés, en contraposició a l'acció pròpiament dita, expressada amb un altre recurs. Per exemple, empaquetament és l'acció d'empaquetar, però empaquetatge és la tècnica d'empaquetar. O tapada, acció de tapar ampolles de vi, i tapatge, tècnica de tapar ampolles de vi. També trobem el sufix -atge en mots que indiquen només acció, sense cap matís de tecnicitat, per exemple en arbitratge. Passem a veure la comparança entre llengües. L'ús d'aquest sufix en català, espanyol, francès i portuguès no és el mateix, no és idèntic. Així, en francès és el sufix nominalitzador per excel·lència i en molts casos no aporta cap matís d'operació tècnica. Correspondria al nostre sufix -ment, capsulatge, encapsulament. En català s'usa menys que en francès i ja hem vist que aporta el matís d'operació tècnica, allunatge, blocatge, decapatge o regatge. En espanyol s'usa menys que en català i sovint per influx del francès, per exemple, sondaje, també coneix sondeo, o ensilaje i també ensilado, per ensitjament seria en català. En portuguès s'usa menys que l'equivalent francès, però més que l'equivalent català. Estufàgem, escalfament. Veurem ara alguns casos d'abús del sufix. Molts casos de mots acabats en -atge són manlleus adaptats del francès, especialment en camps en què el francès és o ha sigut preeminent, per exemple en l'enologia o en tècniques dels segles XVIII i XIX. Així tenim assemblatge, camuflatge, copatge, ordissatge o timbratge. Per això cal anar en compte. Tenim captatge, però en català seria captació. Frenatge, però en català seria frenada. O xofatge, escalfament o assemblatge, ajuntament. Més exemples d'abús del sufix -atge. Tenim baremació, no barematge, tutorització, no tutoratge, recompte, no comptatge o formatació en lloc de formatatge. Hem de saber que el sufix verbalitzador -itzar forma sistemàticament nominals amb el sufix -ció, però trobem alguna excepció, per exemple, cotonisatge o mercerisatge. Casos que s'expliquen perquè pertanyen al llenguatge tèxtil, que té una gran preferència pel sufix -atge. I hem d'anar en compte amb els calcs de forma. Del castellà hospedaje no hem de fer hospedatge, sinó hostalatge o hostatge. Per castellà, per influència del castellà, hem sentit anclatge, però la forma correcta és ancoratge. Igual que per influència del castellà volcar o volcaje, hem sentit volcatge, però hem de dir abocament. Altres usos d'aquest sufix són els següents, són usos antics. Per exemple, albergatge solien indicar un impost o un tribut. Per exemple, albergatge és el dret que tenia el senyor d'allotjar-se a la casa d'un vassall. Arrambatge és el dret d'atansar la paret pròpia a la casa d'altri. Bagatge és l'impost, era l'impost o preu de transport. Barcatge, el dret que es pagava en amarrar. Bestiatge, impost sobre la possessió o el trànsit del bestiar. Boscatge, impost amb el qual es gravava la llenya. Botatge, impost amb el qual es gravava la collita del vi. Bovatge, impost que es pagava per parella de bous, etc. Per resumir els continguts del vídeo, hem après que el sufix -atge aporta un matís d'operació tècnica o de tècnica. Hem comparat els usos d'aquest sufix en català amb els usos que tenen les llengües de l'entorn, hem vist casos d'abús del sufix i n'hem conegut uns altres usos, usos antics. Així teniu alguna referència bibliogràfica per ampliar informació. Moltes gràcies per la vostra atenció.